Benvinguts, benvingudes una vegada més diumenge, un diumenge més que torno a estar aquí molt ben acompanyat, ja sabeu com cada diumenge últimament, tercer i últim programa dedicat a la trilogia de Netflix Fear Street. Avui repassarem el capítol final i a més farem un repàs a tota la saga que hem vist durant 3 setmanes seguides a Netflix. Però abans, recordem, som 18 de juliol de 2021, exactament són les 10 i 3 minuts, segons el meu ordenador. I res, com sempre us comento, recordeu que si us agrada el que faig, us mola, voleu que segueixi endavant, em voleu donar suport, podeu fer-ho de moltes maneres. Primer de tot, la més senzilla, la més ràpida, la més fàcil, la més gratis de totes, és... Vas aquí sota, marques el cor i em comences a seguir. Què et donarà això? L'oportunitat de fer comentaris, preguntes i a més el chat. I a banda, si t'agrada molt el que faig, et pots subscriure al meu canal. Mira, si tens Amazon Prime et surt gratis, perquè enllaces el teu Amazon Prime amb la teva compte de Twitch, que és marcant l'estrella aquí sota, i ja està, gratuïtament, un mes subscrit al meu canal. A canvi, no tens publicitat, tens emoticones, o sigui que és un xollo. I si realment t'agrada i no tens Amazon Prime i vols subscriure't, igualment ho pots fer per una quantitat que la veritat és que fa pena aquella quantitat. Jo m'emporto res, però em fas molt feliç si m'ho fas. Però bé, com que avui hi ha bastanta teca de què parlar i tinc dos convidats que valen molt la pena, doncs ja li donaré pas, que són els meus estimats, per ordre que els tinc aquí en pantalla, si no em perdo, Pol i Víctor, benvinguts! Hola, bones i màgiques nits, Jacint. De debò. I Pol? No se't sent, Pol. Ai, el micro en Pol, que ens fa patir sempre. No se't sent, un moment. A veure, bueno, primer de tot, Víctor, per qui no ho sàpiga, tu tens un canal de Twitch, un canal d'Instagram, sí. Explica'm això. Pues no tinc un canal de Twitch que es diu Nostalgia Pop, que està basat en un projecte que tinc d'Instagram, Facebook, YouTube i tot això, i vaig començar un Twitch i faig un programa setmanal sobre nostàlgia, sobre els anys 80 i 90, sobre joguets i sobre una mica de tot això. Portem dos, el primer és de les Tortugues Ninja, que va quedar espectacular. El segon és d'anime dels 80 i 90 i recordem molt tot el rotllo del Canal 33 amb Oscar Valiente i tot això, us ho recomano. I el pròxim, exclusiva, si tot va bé i no em falla, serà dedicat a Jim Henson. Oh, aquí hi ha bastanta tela, i és molt interessant perquè és una figura que ens sona a tots el nom, però que potser no sabem moltes de les coses que va fer, com ha evolucionat la seva companyia i de més. O sigui que crec que tindrà bastant... Quan ho faràs? Diumenge, quina hora? Ai, dissabte, quina hora? Si no hi ha dissabte a les 8 del vespre. En directe per al teu canal de Twitch, que és Nostalgia Pop. És Nostalgia guió baix Pop. Doncs ja sabeu, seguiu en Víctor i tot el que fa a través del seu canal d'Instagram i també ara a través del seu canal de Twitch. Doneu-li suport, seguiu-lo. No us subscriviu, subscriviu-vos a aquest, però marcar el cor en el seu sí que us deixo. Pol, què tal? No se't sent. Ai, ai, ai. No se't sent, Pol, no. Bé, de mentre es faré publicitat jo d'en Pol. Vale. Penja, tranquil, no passa res. Penja i tornes a trucar i ja està. En Pol qui és? Doncs és en Polícules, que el podeu trobar a Instagram, sobretot, on te publica novetats de plataformes, cinema i de més. I la veritat és que fa una feina bastant encomiable, bastant espectacular, és molt bon comunicador. A més, sempre es fica en saraos, ara es va passar per la... Tu vas veure, Víctor, que se'n va anar allà a un poble a mala mort... Sí. A cobrir els Amobius que acabaven temporada i de més, entrevistar-los. Qui fa aquest nano? Sí. L'altre dia va entrevistar també el de doblatge en català. És un no parar. Sí. És un crac. El Pol és un crac. No sé com van... Ara. No sé com van els micròfonos, però és un crac amb la resta. Jo he sentit, en Pol és un crac, però no sé com van els micròfonos. I tot cert. Vull dir, tot... No sentit cap mentida, eh? Ah, mira, acaben de dir-te per aquí pel xat, en Pol ha estat jugant amb la calavera de la Sarah Fear i ara passa Correcte. El que passa.
Correcte, correcte. Jo a mi m'ha sangrat el nas abans, he vist quatre cosetes i avui vinc amb una lucidesa per explicar-vos tot. O sigui, jo ho sé tot. També hem de dir una cosa, jo i en Víctor som més grans i tenim la pell més clara. En canvi, en Pol sempre porta un moreno, que jo no sé si és el focus que porta o què, però superatractiu. Jo vull aquest color de pell. Jo vull la seva barba. També. Ostres, avui patia, eh? Dic, em sembla que està una mica massa llarga. No. Però bueno, això del moreno, etcètera, és qüestió de jugar amb les llums i ja està, eh? Jo crec que qualsevol ho pot aconseguir, això. Per cert, perquè jo no estic fent... Perdre molt el sol tampoc, eh? Últimament, moltes hores aquí dintre fotut. Bé, si ho sigui, al Trio Calavera tornem un diumenge més per això, per acabar de rematar una trilogia que vam començar, que hem seguit setmana a setmana, que de moment ens ha agradat molt i que avui parlarem tant de la pel·lícula final, l'últim capítol, que és Fear Street, part tercera, 1666, com per fer una mica resum de tota la saga. I abans de començar, estimats amics i amigues, us recordo que avui sí, que avui, si estàs mirant això i no has vist les pel·lícules, fot el camp del meu canal. Fot el camp, perquè avui hi haurà spoilers. Avui ens ho patem tot, no hi ha regles. Avui direm el que ens passi pel cap de tot el que hem vist. I a més recorda que si no estàs veient això en directe ho podràs recuperar a YouTube. Dintre de dos dies ho tindràs a YouTube per veure-ho quan vulguis. Però a veure, primeres impressions. Heu vist, suposo, la nova entrega. Correcte. Al toque. I comencem per en Víctor. Víctor, què t'ha semblat? En general, eh? No entres en profunditat. No, en general m'ha semblat bé. A mi m'ha semblat un bon desenllaç. M'ha semblat, bueno, poder una mica més infantil del que semblava tot plegat, no? Un final una mica infantil i molt Stranger Things, però coherent amb com va començar. A mi jo estic satisfet. I al final, en conjunt, entenc el tipus de producte que és i per al tipus de públic que va, i a mi pues m'ho he passat bé, o sigui, el camí ha sigut xulo, pues venga. Doncs, Pol. Sí, jo estic bastant content amb el final. Sí que és cert que hi ha alguna altra coseta que no m'ha acabat de... Però potser és veritat que tampoc et sabria dir com ho canviaria. Llavors és com, bueno, no critiquis tant a fons si no saps ben bé tampoc com ho hauries fet tu, no? Però... Sí, satisfet, m'ha agradat, és a dir, he trobat a faltar algunes coses, que suposo que ara anirem parlant. Diu que sí el Víctor i jo crec que estem pensant el mateix, que ho hem estat dient durant molts dies. Falta un capítol aquí. Aquí, jo no ho sé, abans també ho dèiem, estàvem xerrant una miqueta, que jo crec que poden treure algun producte més arrel d'aquesta trilogia, i jo la meva aposta personal seria veure molt més dels sequassos i d'aquests dolents i de les seves històries i de com han arribat fins aquí. Però bé, jo crec que ha acabat bé, ha acabat amb un final que pot agradar a la gran majoria de gent i que bé, ja després comentem aquestes quatre cosetes que no m'han acabat de, però que realment ha sigut tot molt coherent i han acabat doncs com han començat, com han continuat i han sigut molt coherents en tot plegat, això és veritat. I jo, per la meva banda, he de dir que trobo que per mi ha sigut el capítol més fluix de la saga. Tinc una explicació, crec que coherent, que després comentarem, de per què per mi ha sigut el més fluix. Tot i això, he de dir que com a producte en si mateix, com a pel·lícula, cert que està enllaçada amb les altres, però crec que és un producte que també està en el nivell dels altres. El que passa és que hi ha coses d'estructura, de fons, que no m'acaben d'agradar, però admeto que és un bon producte. O sigui que crec que és un bon final a la saga, que potser fins a cert punt m'ha decepcionat una mica, però que bé, que és un producte que trobo que és necessari, que venia molt bé i que està bé, almenys no és un final d'aquells decebedors que m'ensorra tot, sinó que és simplement que ha baixat una mica el nivell per mi en comparació amb els demés. Com sempre faig, dues... Bueno, no ho faig sempre, però avui sí que ho farem. Primer de tot, com que en Pol va suar sang, no sé si dir-li, fes-me el resum de com va acabar l'anterior. Que ara pots fer spoilers. O de les dues primeres per situar-nos en aquesta. Sense spoilers, eh? Sense spoilers. No, aquí sí, spoilers. Fica spoilers, sí. A saco ja. Vinga, va. L'anterior vam veure com acabava tota la moguda en el campament. És a dir, era una cosa que tenia molta transcendència
perquè, com comentàvem en l'anterior directe, era el que va fer poder connectar el 94 amb totes les històries que necessitaven saber sobre el 66 a través d'aquesta Ziggy, d'aquesta C. Bergman, que ens pensàvem que era una de les germanes i al final n'era l'altra, i ens deixen un punt on molt clarament ens diu que la següent pel·lícula, perquè acabava de la mateixa manera que comença la tercera, ens deixen un punt on tornem enrere. I què més? Quina era la informació real que ens van donar? Ostres, ara m'hem aixecat tant la tercera, que no recordo el final de la segona. Al final de la segona és això, que aconsegueixen ajuntar el cadàver amb la mà de la bruixa. Sí. I tenim un flashback, o sigui, la connexió aquesta de tocar el cadàver i tal, tenim el flashback que ja ens situa aquesta tercera entrega, concretament a l'any 1666, que què passa, Víctor? En aquesta, bàsicament, és la protagonista, bueno, és un recurs molt, molt subat, però que està bé, que és la protagonista es trasllada, o la consciència de la protagonista es trasllada al 1666 i es posa en la pell de la bruixa. I llavors viu com la bruixa descobreix o com té un idili lèsbic amb un altre personatge de la saga, que és una de les coses que té gràcia, no? De que estan tots els personatges de l'Annie Saga per allà, al 1666, i llavors és com la bruixa té un enamorament lèsbic amb un altre personatge, i com no, al 1666 això es considerava pecat i bruixeria, i les persegueixen per cremar-les, penjar-les i cremar-les. Però les veig lluny al final o no? Sí, jo crec que sí. Però en aquest transcurs hi ha un personatge que és l'antepassat del xèrif, que es descobreix que amaga molta merda i que ha fet un conjur per tindre poder generació tras generació. I però clar, com un bon... Ara ja comencem un bon folk horror. La protagonista acabarà malament perquè en què hagi descobert que el xèrif és el causant de tot el patiment i de tot el dolor, doncs clar, ningú la creu per ser dona, per ser bruixa, que no ho és realment, i l'acaben penjant. I llavors ja la protagonista torna al 1994. Quants? No ho sé. 44. I ja té tot aquesta informació, saps? Es teletransporta un altre cop i sap que el xèrif no és de fiar i que se l'han de carregar. Això és una mica el que és la pel·lícula aquesta. Ja hem fet un resum ràpid, ara entrarem a matxacar, però comencem pel començament. El que a mi em va sobtar més de tota la història d'aquesta tercera entrega és que la pel·lícula es divideix molt fàcilment en dues parts. Una part que és, com tu has apuntat, folk horror, i l'altra que tornem a 1994, que recuperem fins a cert punt l'slasher, tot i que no recuperem l'slasher, perquè ja ho explicarem. O sigui, se suposa que recuperem l'slasher, però veurem... ho comentarem després. Acaba siguent Scooby-Doo. Més que Scooby-Doo, jo el situo concretament a finals dels 80, les pel·lícules que eren d'autores del cinema d'Amblin i de Spielberg, però que no eren d'Amblin i de Spielberg. O sigui... a grups de monstres desencadenats, com podem veure a... Alucinante. Exacte, Monster Squad, que veu molt d'aquí, crec. O sigui que és això, finals dels 80 jo situaria al fons de la qüestió. Però hem dit folk horror. Abans de començar el programa, sabeu que sempre a cada programa fico deures, aquesta pobra gent que a sobre venen de gratis, els fico deures, i aquesta vegada han sigut... Ei... han sigut ells mateixos que m'han dit: hòstia, per què no dediquem una estona a parlar de folk horror, que és el que ens trobem al principi d'aquesta pel·lícula? O sigui que comencem a parlar, per situar la gent, a folk horror. Qui vol començar? Jo m'ho he mirat. Jo crec que ho tens una mica més
Bueno, interioritzat. No sóc un expert perquè no és un gènere del terror que m'encanti, perquè precisament em dona molt mal rotllo, perquè és el que intenta fer el folk horror, però el folk horror són totes aquelles... És un tipus de gènere de terror que es va posar de moda als 60, finals dels 60-70, quan tot el rotllo de Manson i de la família Manson. I són pel·lis que estan ambientades a un lloc rural recòndit i que tenen com una... funciona la gent d'allà com si fos una secta, bàsicament. És com una secta, llavors arriba un personatge de fora, arriba en aquell món, hi ha un xoc cultural i llavors comença a haver-hi un mal rotllo, poc a poc, una atmosfera molt fosca, no? Hi ha molts rituals, hi ha molt folklore, no? El folk horror és per al folklore, i que té això, indicis folklores, amb sacrificis, amb bruixeria, i és un tipus això de terror, que no és d'ensurs, ni és psicològic ben bé, però sí que és de fer una ambientació cada vegada més fotuda, no? És més que doni molt mal rotllo, fins que arriba un punt que bueno, allà es lia parda, perquè no, re bo pot passar enmig del no-res amb una comunitat que funciona en tot com si fossin una secta. No? Bàsicament, Jacint, tu que has vist molt Expediente X, i hi ha molts, molt bons capítols de folk horror, sí. Expediente X, va per aquí més o menys, veritat? És tot una mica pagà, no? Sí, o sigui, per mi és el... Tu ho has apuntat bastant bé i crec que és el més interessant. Deixeu-me dir, sisplau, també que fa una setmana i pocs dies va passar per aquí en Javier J. Valencia, que bueno, és un comunicador de sobres conegut a tot Espanya, que va venir a parlar del seu llibre, que és Folk Horror, que tractava això, el cinema de folk horror. Vam estar parlant i si jo ja tenia una idea més o menys definida, i em va ajudar bastant. I crec que jo destacaria sobretot que tracta sobre la gent que és diferent a base de les seves creences, que sol ser el paganisme, on la connexió de les persones amb la Terra és fonamental, i que apareix en cert moment molt important, que és, com tu bé apuntaves, finals dels 60, principis dels 70. Hi ha una trilogia en concret anglesa, que ens en va parlar en Javier J. Valencia, que és una mica el fonament, la més destacable o més coneguda és Wicker Man, que es basa en això, sí. El tocat i posat dels anglesos en confrontació amb tot el seu passat folklòric, com bé diu, de rituals pagans. També és un moment que la societat en general vivia una forta pèrdua de la fe en el catolicisme, sobretot, i feia que moltes noves tribus urbanes, com els hippies i demés, apostessin per la seva reconnexió amb això, amb els rituals més pagans. També s'ha de dir que hi ha hagut una nova explosió recentment. El gènere en si dona bastant de joc per pel·lícules un cert punt artístiques, perquè són pel·lícules molt contemplatives, sí. Molt psicològiques, que l'ambientació és un factor fonamental, i tot i que l'explosió ha sigut molt recent, també ho comentarem perquè crec que és bastant important per aquesta pel·lícula, tenim The Village, que és la primera pel·lícula de folk horror actual i que és popular, que és la pel·lícula M. Night Shyamalan. El Bosque, no? El Bosque. Està allà. No em surt mai el nom. The Village se'n va quedar. Exacte. Sí, de fet, Blair Witch Project té un punt de folk horror, sobretot en com tota la història, tot el folklore al voltant de la bruixa, no? Sí. Que passa que, clar, Blair Witch, al ser un fan footage, és com tot vist des de fora, però tot el que expliquen sobre la bruixa i com actua i tot això és molt, molt, molt folk horror. I sí, com has dit, el Bosque és clarament un folk horror, a lo Shyamalan, clar. Sí. Després també hi ha el factor que em sembla molt interessant, que Anglaterra, tot i que va néixer el gènere allà, on t'ha explosionat de manera molt espectacular, és Estats Units. I per què? Perquè, com sabeu, Estats Units està molt dividida. Hi ha la part del nord d'Estats Units, que són molt civilitzats, diguéssim, i en canvi a partir de, bueno, com es diu, el cinturó de la Bíblia cap en baix, que és Texas, Arizona i tot això,
Tiene una manera de fer molt més salvatjada, per dir-ho d'alguna manera, molt aïllats de la societat normalitzada, més cosmopolita, i en pel·lícules com, per exemple, que també crec que és bastant important, La matança de Texas, veiem aquesta confrontació entre el salvatgisme i la societat més civilitzada. Digues, digues. Però jo aquí discrepo, eh? Sí. Perquè jo he estat llegint precisament de La matança de Texas i la posen més en l'American Gothic. Sí. Que és també, que és una mica, és terror rural, però no folk horror. És que s'ajunten molt les dues coses, no? Perquè al ser un fet que passa en un lloc rural aïllat del món, a vegades s'ajunta i es diu que és el mateix. Però avui, precisament, he estat avui llegint i posaven que La matança de Texas no és més un American Gothic, que li diuen, sí, que un folk horror, però és el que he llegit, eh? No, sí, tens raó, eh? I t'ho admeto. El que passa és que hi ha hagut gent, això, que, clar, com passa amb tots els gèneres de terror, que ja ho sabeu, que sí, slasher dins de l'slasher, el torture porn, el no sé què, sí, el no sé quantos, clar, si ho fem una mica globalitzat, el que falla sobretot La matança de Texas és que no hi ha un component aquest de paganisme, tot i que sí, que hi ha certs rituals, com per exemple mantenir les restes dels cadàvers com a decoració, menjar-se les víctimes, que sí que entronca. Però això és que estan sonats tots. Sí. No és simplement perquè sigui creença, sinó perquè, bueno, són com són. Li falta un bui, sí. Sí. Per cert, hi ha molta gent parlant pel xat, l'Andersbenk, que ja sabeu que és el meu CM i sempre està per aquí sempre que pot, en Jordi, que saluda per primera vegada aquí al xat, acaba d'aparèixer en Lleònia, benvinguts tots, gràcies per ser aquí. I hem dit tot això a Mindundio, un altre imprescindible d'aquí al xat. Víctor, em sembla que t'has preparat, ho has mirat, 4 o 5 títols, ni que sigui, perquè la gent tingui una idea? Bueno, m'he mirat, però ja et dic, una mica per sobre, que és el trident aquest, no? de les obres mestres o les que van definir el folk horror, que com tu has dit, la més important és Wicker Man, que és l'Hombre de Mimbre del 73. Aquesta jo l'he vist i em vaig avorrir molt, perquè és molt complicada. Jo em vaig avorrir. No et llegeixis la novel·la, doncs. No et llegeixis la novel·la, perquè la pel·lícula és per tontos, quasi, en comparació amb la novel·la. Però jo vaig veure la del Nicolas Cage. Ah, no, tio, no. Has de mirar la de Christopher Lee, que la teniu a Filmin, que també va passar el director de Filmin per aquí, i en vam estar parlant. La de Filmin. Vale. Pues jo el seu dia la vaig veure perquè era com una d'aquestes coses que s'han de veure i, clar, però vaig veure la del Nicolas Cage, que vaig anar al cinema, inclús, eh? I, uf, se'm va fer feixuga. Però, bueno, és la del 73, l'original, és la important, la que jo crec que estableix una mica les regles, no? I després està la de la Garra de Satan, del 71, que ja et dic, aquesta crec que és de bruixes, veritat, jo és que no en tinc molta idea, i Cuando las brujas arden, del 68. Aquest seria com el trident de les pel·lis que defineixen el folk horror i són, bueno, com la base, no? Després, totes les actuals, que com has dit, pues són la El bosque o La bruja, no? La bruja, sobretot, és capital. Exacte. O Midsommar, que és més actual, hi ha un homenatge directe quasi a Wicker Man. O sigui, és algú molt, molt, molt a sac. Ja et dic, jo personalment no és un gènere que em fa una mica de mandreta i quan el veig m'agrada, però no me'l poso expressament perquè no em diverteix. I a mi les pel·lis de terror m'agrada que em diverteixin. Però aquí estan, llavors, però sí que reconec els tics del gènere per quan vaig veure aquesta, no? Quan vaig veure Fear Street, vaig dir, hòstia, això és un folk horror de manual, vamos, és que ho té tot, no? Sí que hi ha alguna cosa que, bueno, se surt una mica d'això, però bueno, ja en parlarem ara quan la critiquem una miqueta.
Ah, Pol, com que no t'hem deixat parlar i som dos pollaviejas parlant de merda que no us mira ningú, és per això que et dono el torn de paraula i que em donis la teva impressió, em comentis sobretot aquesta primera part de més folk horror. Què t'ha semblat, què t'ha agradat, què no t'ha agradat, què funciona? Clar, jo des de la pràcticament total desconeixença d'aquest gènere, sí que abans he mirat una miqueta perquè sabia que en parlaríem, etc. Però jo crec que sobre el que ha comentat el Víctor de que eren, no, els tips, el més típic, etc., jo crec que ho compleix tot. Ara que ho ha dit, ho compleix al 100%. Ara, sí que és veritat que igual aquesta por que tenia el Víctor de que no li agradaria el fet de que estigui tot tan, diguem-ne, fet un mix i sigui folk horror, però també estem tenint en compte que tot això ve de la part del 94, que és més slasher. Llavors, com que s'ajunta una miqueta tot, i el que hem estat comentant molt aquests dies, que al final qualsevol persona, si t'agrada una mica d'això, una mica de l'altre, reconeixes això, reconeixes això, no és 100% pur, res del que hem vist, tot i que té una base molt clara, claríssim, o sigui, les 3-4 coses que ha dit que són lo típic, ho complia tot, i jo crec que potser ha vingut a partir d'aquí que al Víctor li hagi pogut agradar més un tipus de història que no li sol acabar d'agradar. A mi personalment sí que m'ha agradat, però sí que és cert que després d'una hora i quart, més o menys, d'aquest tipus, no?, de folk horror, de 1666, superbé, de cop tornem el 94, que està bé, però tot queda en la mateixa pel·lícula. Llavors és com, això no m'ha acabat de quadrar molt bé. Sí que és veritat que era totalment necessari, perquè no ens podíem quedar només amb el que es resolia el 66, sinó que teníem que resoldre el que havíem començat, perquè si no sí que m'hagués quedat totalment decepcionat. Però no sé, això potser en parlem d'aquí una estona. M'agradaria comentar el tema, el format en si, aquesta trilogia en mode pel·lícula, en 3 setmanes, etc., si s'hagués pogut fer una mica diferent, si realment hagués funcionat o no. Però a mi no em va acabar em va treure una miqueta, és com, bueno, ara m'enxufa lo del 94 i que s'acabi i ja està, i no ho sé, no ho sé. Ja ho comentarem d'aquí una estoneta. Però per lo general, aquesta primera part a mi em va agradar, em va satisfer bastant i vaig veure 4 o 5 cosetes que em van deixar satisfet. Jo començo a disparar. Tu has fet Dispara. l'aperitiu, però començo a disparar. A mi he de dir que m'ha avorrit aquesta primera part. Per què? Tot i que m'agrada molt el gènere, és un gènere, no ho he vist tot, ni molt menys, però totes les pel·lícules que hem mencionat m'agraden molt. A mi m'ha fallat, potser per una cosa que és molt simple, que seria que és agafar el folk horror i portar-lo al públic adolescent. Al portar-ho al públic adolescent, quan és un gènere que no està gens pensat pel públic adolescent, perquè al cap i No. a la fi és quasi antropologia i tracta temes bastant profunds normalment, perquè són relacions humanes, la connexió amb la naturalesa, la filosofia de viure, de veure les coses, els contrapunts i tot això. Al simplificar-ho per un públic adolescent em falla. I també em falla perquè he menjat un slasher, un neo-slasher i després saltar el folk horror, que per mi no té cap connexió, em sobta moltíssim i em va costar molt entrar. Un altre punt que em costa molt entrar, i sé que sonarà molt racista, però em sap greu, que és, com que la noia és mulata i es fica la pell de la bruixa, clar, jo que estic acostumat a consumir aquest tipus de pel·lícules, veure una noia Sí. mulata, que sí que és ficció i tot això i Sí, que juguen amb i el això, germà negre. clar, a mi em sobtava molt. Sí, No l'he sentit en sí. versió original, però suposo que utilitzen accent actual, ja deu ser l'acabose per mi. I són coses No, que... però parlen com antic, eh? Sí? Val, Jo sí que val, val, l'he val. vist en versió Val. original i tots parlen com antic. Val. Sí. De fet, doblat també tenen alguna parauleta així una mica més antiga, que normalment quan doblat ja fan servir, que veus que és un llenguatge una mica més antic, molt probablement és per mirar de ser el més proper possible a la versió original. I jo ho vaig mirar doblat perquè m'estava venint bastant de gust veure-ho doblat i ho vaig pensar, la veritat és que ho vaig pensar. I segurament en versió original també deuen fer servir un Sí, anglès una mica jo l'he antic. vist en versió original i parlen un anglès, bueno, doncs més, no sé si antic és la paraula, però més recargolat, no? Sense Més de l'època, accent. sí.
Perquè és a mi el accent, que em preocupa. No, accent no, parlant com parlaven abans, però en, doncs, com si tu ara parles com en Pompeu Fabra, però sí, parles clar. Igual. Però pues no, pues, això em toca molt els pebrots. També he de dir que corren molt per intentar-te establir totes les relacions de la gent que hi ha al poble, que és una cosa que a mi em fica molt nerviós, perquè a la primera m'agrada molt com establir les relacions i no és gens forçat, aquí sí que em forcen el seu passeig pel mig del poblat, de, ei, amb aquest sóc amic, amb aquest no sé què, amb aquest no sé què, i aquest és el boig del poble que m'està atossigant, i tothom ho veu. A mi em toca una mica els pebrots, prefereixo que em facis una pel·lícula més del 94 i que aquesta li donis la llargada natural per fer-ho. Després, els moments de balles, de, uau, vamos a drogar-nos con balles, no sé què, és... A veure, no funcionava així aquella època. Que se n'escapés un parell per anar a liar-se i tot això m'ho puc creure. Que fessin raves, no m'ho crec, amic, perquè algú del poble se n'entera. No sé, sí. Això és la meva opinió. Comenceu vosaltres, va, que no vull semblar un puto... Sí, no, amb això aquí ha passat una mica el que vaig dir jo, que vaig dir semblarà un capítol de Buffy Cazavampiros o semblarà un capítol de Sabrina. I és el que li ha passat. Sí, vist, jo no m'ho vaig prendre així perquè mentre ho veia doncs no m'esperava un folk horror així tan de manual i bueno, doncs canviar de l'slasher això, doncs em vaig dir, ah, bueno, doncs bé, per què no? Sí que em va fer ràbia el que dius tu de veure un negre al 1666, perquè dic, és que l'haguessin matat ja, però pam, al moment... és com anava la... Però entenc, sí que entenc que són com guinyos, no? Que fan a la història de... Realment no són els vincles exactes, sinó que són tots els personatges per ja passar a llança, menys el xèrif. Jo crec que va més per aquí que per establir tots els vincles amb tots els personatges. És com, mira, aquí tens a tots els de la història, però clar, tampoc estan tots, perquè no està la noia, l'amiga de la segona, la rosa del cabell curt, no hi és, no apareix. No apareixen el fumeta de la segona tampoc. Saps? És com... Intenta fer això i es queda una mica curt. És que jo aquest recurs l'he vist a tantes sèries, és que segur que l'han fet a Embrujades, a Buffy, a... Víctor, què et vaig dir? Hi ha una novel·la de pesadilles que és això. I quina és? La Torre del Terror, que viatgen en el temps, sí. I ells no se n'adonen, aquí sí que se n'adonen, però són els mateixos personatges que salten de l'època mitjana a l'actualitat, i comença l'actualitat que tu no saps que en realitat són personatges anteriors. Però clar, és exactament el mateix recurs, exactament. És que està molt trillat, realment, és un recurs molt trillat, que era el que m'espantava a mi, però bueno... És que hagués ja preferit un flashback, fes-me un flashback, no cal que m'introduessis als actors, fes-me un flashback, ben fet. Ja, però perquè ho entengui la protagonista ho ha de viure, no? Això és... Però pot tenir perquè... visions? Collons, no cardem! Clar, però vull dir, fins a quin punt hagués funcionat tot si de cop estem al 66 i ells són actors totalment nous? La Sarah Fier, diguem-ne, és la que es va com desdoblant, sí. I realment ens ensenyen només això. Jo crec que també, a l'haver vist dues pel·lícules on ens han anat presentant personatges, etc, que després te'ls fiquin aquí, estarà més o menys trillat, que això la veritat no... Vosaltres heu vist molt més sobre el tema i tal, i segur que probablement ho teniu molt més cansat, però jo potser no haver-ho vist tant, a tu et va agradar, no? Ni m'ha funcionat ni no m'ha deixat de funcionar, simplement ha estat allà, m'ha semblat curiós, ostres, aquest és el germà, aquest és l'altre, són els mateixos. Em va decepcionar una mica que en aquesta tercera pel·lícula també te l'han venut com això, que tornaven a ser tots allà i no sé què, i la noia, la Ziggy, la que l'actriu és la Max de Stranger Things, també surt. Aquest moment que deia el Jacint, de aquest és el no sé qui, aquest és amic meu, aquest és no sé què, surt ell allà un moment i no surt més en tota la pel·li. I s'ha acabat. Vull dir, no ho sé. Deixeu-me no fer un apunt. Jan Jogo, que és un habitual, que sempre apareix aquí només per Fear Street, que ens comenta que sí... que ho hem apuntat, o sigui, és l'ànima dels personatges, però clar, se suposa que exteriorment són tots blancs i són tots de l'època. Però també apunta, sí. Em diu, allò del flashback. El flashback hauria estat molt bé, però no tan llarg. És que jo no m'esperava que fos tan llarg. A mi em semblava que serien 20 minuts. I tenim una hora. Tenim una hora.
Sí, Però és que una passada. un folk horror va així, no? Va a escou a foc lent. Llavors, si vol fer un folk horror de manual, a foc ho ha de lent? Fer així, no? Clar, aquí també és concentrat. O sigui, és una hora, intenta concentrar, recargol, li dona una volta de més a l'argument, que per mi és el que s'obre, des, primer el dolent és aquest, però ara us acusem a vosaltres de bruixes. Que les acusin directament a elles de bruixes i ens saltem 20 minuts que m'estàs fotent palla per entretenir. Bueno, però és per explicar quin és el primer dels assassins, no? El primer, bueno, ara en parlarem, Antoni, bueno, ja en parlarem a la zona de spoilers total, perquè hi ha un desgavell amb els noms que s'apunten a les parets. Els sí. que... Jo ho vaig estar amb la meva dona parlant-ho i jo m'he fotut un lío. Tu, o sigui, jo tu no sé... Pol, tu, Pol, que tens la llibreta que ho apuntes a tot, no anaves a apuntar sí. els noms i dient aquest és de tal època, aquest no sé què... Ho tinc apuntat. Veus? Ho tinc apuntat. I sí que hi ha hagut un moment, hi ha hagut un moment que jo també se m'ha anat una miqueta, hi he hagut de remirar una altra vegada. Un moment, però aquest, per què això? O sigui, per què aquest? Perquè en quin moment, per exemple, la noia rosseta així, que està enamorada amb la Dina, la protagonista, jo hi havia un moment que no recordava si havien escrit el seu nom a la paret o no, perquè ella es ficava així. Vull dir, hi ha molt de merder amb això. Sí que és veritat que hi ha molt de merder i entrem dins de lo que crec que potser ens han deixat més amb les ganes, que és que hi hagi. No t'emmerdem això i veure més sobre aquests personatges. Jo m'he quedat molt amb les ganes. Víctor, sorprès amb l'escena lèsbica? Amb l'escena lèsbica al 1666? Sí. Sí, sí, sí. Clar, però el que passa que, clar, quan acabes de veure totes les tres pel·lis i entens que tot això és una defensa de... A la, pues, que en aquests, ojo, en aquests temps que corren és molt necessari i em sembla molt bé. Clar, al final, si tot es resum en això, pues dius, pues bueno, ja ho compro tot, no? Me'n recordo quan vam parlar de la primera, que jo vaig dir, no, hòstia, als 90 en un neoslàixer jo no recordo aquestes escenes lèsbiques o aquestes parelles homosexuals. Però, clar, al final és que tot gira entorn a això. Home, és que... home, a veure, Víctor. Hi ha una pel·lícula gay que és importantíssima. Quina? PSI en Elm Street 2. Ah, bon. La pel·lícula és slasher més gay de la història. Però és dels 80. Sí, sí. Sí que i precedents al lesbianisme sí que n'hi ha hagut en alguna pel·lícula bastant de sèrie B per provocar, sobretot. Bueno, sí, però sí que n'hi ha sí. hagut. Però aquesta, clar, jo la tinc gravada a foc com la pel·lícula gay és la xerpa d'antonomàcia, volgudament o no, encara no ha quedat mai clar, però està allà. Però a mi m'ha sobtat, o sigui, que hi hagués un toc lèsbic, ho veia fins i tot necessari, però que fos un cunilingus em vaig quedar com, hòstia... Això s'ho vaig dir a la meva dona, li vaig dir, hòstia, ja el 1666 també menjaven conys, home. Saps? És com... com jo crec que per suposat que sí, eh? O sigui... Sí, clar, però les veus tan netes i tot, clar, ja, tu imagina, 1666 no s'havien ni d'apilar les cames ni res, que tot és molt net i tot és... Clar, és que les dents dels protagonistes allà serveix, no sé, per reflectir el sol. O sigui, ni jo, que em rento les dents cada dia tres vegades, tinc les dents tan netes com aquelles, que no falta ni una sola dent. L'únic ja, que té les dents brutes és el... El boig, com sempre. El boig del poble. Però bueno, aquí ens posem una mica peripunyeta. Sí. També et dic, és posar-nos aquí a buscar... A veure, què entenem que són això, els personatges que en realitat tenen una altra cara, un altre aspecte... Però sí, per sí, què? Per va què? És el que no entenc, per què? O sigui, que ella s'ha canviat de cos, vale. Però la resta tindrien que ser, com han apuntat pel xat, agafat dos nous... Ja, però és com un fi de festa, no? És com sí. veure tots els personatges que de tota la nissaga, veure'ls per allà desperdigats... Això sempre, quan es fan en sèries, és molt sí. celebrat, no? Dius, hòstia, l'atraca final, no? El fi de festa, veus a tots, i és com un homenatge a tota la nissaga. Jo ho entenc així, llavors, bueno, va, ho perdonem. Sí, jo crec que també, a més, i com has dit en algun moment, Víctor, hi ha certes coses que quan mires aquest tipus de pel·lícules i ets conscient de qui l'està produint, què estan buscant, de la manera que s'està fent tot, és com, mira, escolta'm, t'ho compro tot? Jo t'ho compro tot, tu fes. I ja està, vull dir, no pots estar tota l'estona buscant... No, és que això no és tan...
no estan slasher, slasher, no estan folk, horror, no sé què. Evidentment, evidentment que no ho serà. I que no et dic que potser hagis estat tota l'estona, ah, és que no és purista, no és purista. Bueno, jo crec que s'ha de mirar de comprar bastant tot i després sí, ser una mica crític amb el que realment t'hagi agradat o no, però ser molt conscient qui l'està produint i què vol treure d'això, saps? Vull sí, dir... jo crec que bueno, suposo que els fans del gènere es buscaven més del que realment és. I és que al final és una festa de pues, això, una festa de terror, no? Amb homenatges als 80, 90 i al folk horror, i ja està, és per xavals, no? I sí que és veritat que els puristes o els fans, pues allà busquem, hòstia, ja em pensava que l'homenatge seria més evident a no sé què, bueno, és lo que és i ja està, no? I al final, si és veritat que és molt entretingut tot el conjunt, està bé, però sí que jo tinc, el que sí que em foto, soc una mica crític, és en alguns forats de guió que té, eh? Que té coses que hòstia, has volgut fer la història molt rebuscada, no? I clar, té uns foradots allà que dius, bueno, a veure com ho resol, a veure amb això què fem. És que començant per una cosa tan important com la mà. O sigui, jo m'he perdut amb aquesta mà i jo m'he perdut perquè hi ha algú que l'ha hagut de moure del lloc en algun moment, perquè si no res té sentit. Vull dir, quan... No. Sí, quan se li talla la mà, sí. Quan ho veiem nosaltres en el 66, la mà es queda allà en unes roques, sí. A les catacumbes, i després resulta que aquesta mà està ben enterradeta en l'arbre, no? No, l'arbre és el cos. Comercial. L'arbre és el cos. L'arbre és només el cos? Sí, per això han de... No, perdó. La mà la troben al bosc després de l'accident. Sí. I en el bosc sí que és veritat que hi ha les floretes aquestes, que és una referència, que és en el moment del cunilingus, que li posen aquí la floreta, i és el que representa que flora, no? Tot això, sembla, però aquella mà està com enterrada en allà quan en realitat està en el subsol. No sé, eh? Igual sóc jo que no ho he vist clar. Els 80, com diuen aquí, els 80, els 70, la deixen al costat de la carretera, i el cos està a l'arbre, clar, perquè estem parlant de 90 a 66, clar, i a l'1 dels 70, que és on es mouen les coses de lloc. Mm. O sigui que sí que té certa lògica. Però literalment hi ha algú que o que es vegi o que s'intueixi no. O... No, agafo un gos. Vale. Dic que, sí. Que igual sóc jo també que no ho no. he mirat bé, saps? No, no. Dir que... Clar, hi ha un lapsus de temps de 300 anys, recordem-ho. Clar, però aquells diguem-ne, túnels... Estan intactes en el 94, no, en el 94 no, no en el 87 estan això. Intactes, com a mínim. Llavors, sí. No ho sé, aquella mà igual era una mica com la de la família Adam, saps? Vull dir... L'Anderbein no apunta que són les germanes que ho agafen i ho porten. Sí, jo crec que sí, em sona que sí. Des dels soterranis aquests, no? Sí, poder sí que la troben allà, la troba la rossa que se la carreguen, sí. I se la dona a l'altre, i l'altre la va passejant por ahí, no? Poder. Vale. Ah, sí, perquè la porta cap a l'arbre per enterrar-la amb l'altre, llavors es troba la roca, no? Pot ser. Es troba una roca que fica que el cos no és allà i no sé què, que aquesta és una altra. Exacte. Tampoc m'ha quedat molt clar. Diuen que és la del cabell curt, la que rebenta el turmell. Sí, la rosa. Mm. Sí, la roca, aquí ho expliquen, no? El 66... com els amics de la bruixa, que no és bruixa, treuen el cos, posen una roca dient aquí no està, i l'enterren a l'arbre, perquè és com anem a donar-li una sepultura digna, no? Pol, hi ha una escena que a mi em va robar una mica el cor, ja ho dic, que no em desagrada aquesta primera part, però n'esperava una cosa diferent. Però l'escena de l'església, què? L'escena de l'església de la del 66? Sí. Que et refereixes a quan entren i veuen tot el desmadre, no?, del capellà? Sí, què et sembla aquella escena? T'ha agradat, no t'ha agradat, t'ha impactat, no t'ha impactat? A veure, jo te la compro. Sí que és veritat que a veure, no sé si hi ha hagut algú que en el moment en què el xèrif o el vigilant, o digue-li com vulguis, entra allà i veu totes les persones sentades d'esquena, si hi ha hagut algú que hagi tardat més de 30 mil·lèsimes de segon en pensar que estan tots morts i t'allarguen l'escena d'una manera una miqueta estúpida
Però bueno, a mi m'ha agradat i no m'ha agradat, perquè és això, crec que no calia allargar aquest moment d'anar caminant cap, cap al capellà i com aquesta tensió d'estar d'esquenes, no, de, no, no acabem de dir si sí o si no, quan és claríssim que sí, perquè si no apaga i vam o no, no sé què estic veient, si tota aquesta gent no està morta. Però bueno, sí que és veritat que el moment en què veu que el germà, ella, la Sara Fier, en aquell moment Sara Fier, veu que el seu germà és mort, sí que, bueno, et dona aquest toc de... Ai, jope, saps? Ara, ara m'ha fet paneta. Però bueno, i sí que és veritat que el que em va agradar molt d'aquesta escena és que apareix la, la forca, no sé com es diu, un, el trident aquest... La forca. I tanca, diguem-ne, aquest, aquesta també trilogia d'armes, no? En la primera veiem un ganivet, en la segona veiem una destral i ara en el tercer la forca. Això sí que m'ha agradat, perquè en el moment en què el capellà va atacar a la Sara Fier, el que seria el policia, l'antepassat del xèrif, o Woody, no sé com es diu, el, pam, la forca, i això sí que em va agradar. Víctor. A mi sí, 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 home, és el que més em va agradar, clar, és molt mal rotllero, és molt de... És molt d'impactar i el ritme aquest, Pol, és que és cine, ha d'haver aquest ritme, ha d'haver aquesta tensió. Ja et dic, no vegis Wickerman, perquè et desesperaràs. Si, tu sí que trauràs els ulls i no els nens aquests. Però perquè... ja folleteo i allò mola. Però és això, sí, és tensió i és el moment de mal rotllo. A més m'agrada molt perquè s'anuncia ja quan a terra hi ha uns ulls allà plens de merda, sí. Hi ha becs escarós allà i dius ui, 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 ui. I és el moment que fas ui, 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 ui. Clar, llavors a mi... Digues. No, que en Pol diu el ritme. Clar, el ritme no és per causar-te l'impacte perquè ja saps tan bon punt obra que són cadàvers. L'impacte és... que tu tinguis temps de pensar, aquest tio està molt loco, ha fet tot això, fins on pot arribar? Clar, la tensió es va acumulant, està molt ben fotografiat, també s'ha de dir, i és això, que tu el vas veient que el tio també s'ha arrencat els ulls ell mateix, i que va parlant ell sol, donant els copets aquells, i clar, és crear tensió per crear tensió. Sí que no aporta res, però sí que et crea atmosfera, o sigui que... Exacte. Sí. És molt Snyder, sí. Això. És... Em vaig a fotre el que has de sentir amb imatges, que al cap i a la fi, per mi, és cinema. Això crea atmosfera, totalment. Sí, totalment. Perquè és el mal rotllo. És una crítica molt petita, però sí que és veritat que tan bon punt entra, es veuen d'esquenes i tal, hòstia, ja ho sé, que estan morts. Vull dir, no em duris un minut i mig caminant a poc, clar que potser, ara que ho comentes, doncs la funció és aquesta, crear aquesta tensió i no pas crear-te el dubte de si estan o no vius, perquè és que no crec que ningú pensi que puguin estar vius. O sigui, igual no ho hem enfocat molt bé aquí, però sí, sí. No, que és la teva visió, o sigui, era per donar dos punts de vista diferents. És un nou punt de vista i una altra manera de veure-ho, també. Ai, exacte, Pol, i tu ets més jove i tu has consumit un altre tipus de cine on vols més la immediatesa i poder aquesta tensió tan lenta o tan d'atmosfera, doncs a l'igual no estàs acostumat o no t'agrada tant. I és normal, sí, aquí és... La tensió i tal, superbé. Ara, igual sóc jo, que no ho he enfocat bé, pensant-me que el que tractava de fer-me la pel·lícula era pensar si estaven vius o no i no m'estava tractant de fer això. L'únic que m'estava tractant de fer és el que sí que va aconseguir, que és, hòstia, que tan abrós, el tio sense els ulls, crear aquesta atmosfera, perquè un cop passem d'aquesta escena... comença tot a anar una mica més ràpid i ja vas veient els desenllaços de moltes coses. Això sí que és veritat. Sí, a mi em passa just al revés amb la Rave, que la Rave trobo molt exagerat tot el que passa concentrat en 5 minuts, perquè de cop i volta tots van super mega col·locats, el boig aquell passa per allà al mig, les dues ties s'aparten, mai havien tingut cap afer entre elles, o sigui, es anaven llançant mirades, i de cop i volta li està menjant el cony, en qüestió de 5 minuts. Sí, i dius, falta el boig fent-se una palla. Sí. Que és, joder, a veure, aquests tempos, què són aquests tempos? Que m'estàs explicant alguna cosa important per la història. Clar, però és que ha d'acabar i tenia que resoldre molta merda. Llavors, fixa't, per vosaltres, tot aquest tros de folk horror de la peli us ha semblat llarg i a mi se m'ha fet curt. Jo hagués dedicat una peli sencera. Sí. Jo, personalment, però clar...
entenc que per les noves generacions això pot ser feixuc i pot ser pesat i no ho poden acabar de comprar. Llavors entenc que el que tornessin i diguessin tres pel·lis i acabem. Sí. Potser sí. Més en el sentit de l'ordre, t'ho diria. De que l'hagués fet potser, si volien fer una pel·lícula una mica més llarga i fer-la tota d'aquesta època, etc, perquè és el que us comentava abans. A mi, que al final tornin, etc, igual ho hagués deixat, o per, no potser per una quarta, sí que ara no vull tallar aquí aquesta conversa i tornem a parlar després, però potser hagués hagut, si hagués hagut un format una mica diferent, jo hagués comprat això millor. I pel tema de l'ordre, jo hagués preferit que tota aquesta tercera pel·li fos única i exclusivament 1666, folk horror i tota la pesca. Amb això em sembla que estem tots absolutament d'acord. O sigui, jo o em fas una cosa molt curta o tota una pel·li. El que passa és que a mi l'entremig aquest és el que no m'ha funcionat per estructura, que no hi entro. O sigui que comprem tots que 1666, pel·lícula per ella sola, i a banda el que anem a parlar ara, que és el que està altra vegada ambientat a 1994. Què tal? Quines sensacions us deixa? Què us sembla? Què us ha agradat? Què no us ha agradat? Comença tu, Pol. Sí. Jo, el que venim dient molt sovint, que és el tema de la poca profunditat en aquests esbirros, no? Que realment criden molt l'atenció, que te'ls venen molt bé, que jo crec que funcionen bastant, que deixen una mica d'història seva, però tampoc massa. M'ha faltat veure més d'aquesta gent. Ara en parlarem a veure si després tema de que puguin fer algun spin-off, alguna cosa relacionada amb la sèrie. Tot el tema de que tornem en el centre comercial, a mi m'ha agradat perquè a mi aquest estil, aquesta fotografia de centre comercial, llums de neó, per exemple, que fan servir, no?, la sang barrejada com amb una pintura de color així reflexant. M'agrada, no sé, mira, potser és una tonteria, però a mi em va fer entrar bastant. I el tema de que, bueno, de que els tanquin i no sé què, és com, ostres, són monstres d'ultratumba, una reixa, per molt pro que sigui, no sé si els atura, eh? O sigui, no ho sé. Sí, és el que dic jo, que sembla Scooby-Doo. Que anem a tancar monstres amb una reixa i que estiguin allà picant contra la porta. Sí, però mira, sí que és veritat el que dius tu, que estèticament tot el dels neons i tot el dels colorins és maco, que semblia allò, jo què sé, una discoteca de Sant Cugat, però no, saps que no té cap sentit. O sigui, el que fan d'allà, que es treu sang de la mà i la foten amb aigua. Evidentment, si hi ha algú amb sang anirà directament a on està la sang concentrada, no on està la sang aiguada, no? Com així dir-ho. Però bueno, compro per l'estètica que té, per la manera de fer-ho està bé. A més, torna el personatge que per mi és que no sé com es diu, per mi és la Brita de Community, que és la de la segona, no? Que és quan s'entera de tot el percal i decideix ajudar, i a mi el que em va deixar parat és que agafin el negre fumet aquest i el fotin allà en aquell fregat, que és molt així, dius, què és això, Scary Movie o què és això? Sí, sí. O sigui, havia de tornar a aparèixer, per això, ja ho vam dir que aquest tio havia de tornar a aparèixer. Jo m'havia oblidat d'ell totalment, o sigui, era com, però i aquest tio d'on ha sortit? O sigui, tanta importància té la història com perquè el recuperin per ajudar a tots, però bueno, adelante las hachas, no? Igual és la manera que tenen de donar respostes a la gent de com poden fer i desfer en un centre comercial. Bueno, doncs aquest tio té les claus. Sí, i és el puntet d'un estiu, no? Sempre té que haver el personatge humorístic por ahí, que deixi els xistes i estigui per allà voltant, no? Però sí que és veritat que a més no tarda, o sigui, no. Els diu que sí sense saber res. Vull dir, pregunta un cop i ja està enmig del fregat. O sigui que... Sí, una mica cap enmig, és veritat. Sí, però... Digues. No, sisplau, acaba, perquè mentre estic llegint comentaris, o sigui que... Però deia que sí, que al final tot plegat em sembla molt de Scooby-Doo, em sembla molt de pel·li de Solo en casa,
només li falta que li estirin pots de pintura als dolents, no? Amb cordes. Tota aquesta trampa, ja et dic, sembla és que em recordava Solo en casa i vaig dir, hòstia, sí que hem baixat, no? Aquí hi ha una pel·li infantil contra dolents. Sembla llavors la pel·li de pesadilles, que és com per xavals més jovenets, no? I dius, bueno, pues així acabem. Bueno, pues preferia el gore, però bueno, és el que hi ha, no? Sí, sí que és veritat, eh? Jo també vaig trobar falta una mica de gore. Bueno, ara que ho dius. Em toca a mi. A mi m'ha agradat. Sabeu que jo estic en contra de les trames aquestes més fantasioses, però un cop acceptat per nassos, perquè les dues primeres ja el component fantàstic s'escapava cada dos per tres, acceptant això i entenent que això és un producte per adolescents i que no faràs un treball metafísic quan li has cartat la xapa de 1666, que sigui tot molt físic, m'agrada i em funciona. I el personatge del negre, el que guarda les claus, m'agrada perquè, és simpàtic, però no el fan estúpid, tot i vestir com els personatges de Scary Movie, com bé apuntaves, dels Wayans. M'agrada perquè ell és la visió que justifica tot. O sigui, és la visió d'un tio que no sap què ha passat de res de tot això, apareix allà al mig, es veu aquella flipada i què esteu fent? No sé quantos, la que m'esteu liant. Bueno, bé, jo m'apunto. I és una mica, jo crec, perquè tu et fiquis amb la seva pell i digues, és que és tot una tinteria, és una ximpleria, anem a passar-ho bé. Que apareguin els monstres, els tanquin allà, pues em sembla divertit. Que potser l'autor em diu que és una al·legoria dels centres comercials que ens encadenen a través de... Segurament m'inventarà, però mira, és efectiu, és molt visible, ho pots tocar, ho pots olorar, i crea molt bé l'atenció, perquè pot semblar una tonteria apuntar-ho, és que tal de Sol en casa. Sí, però aquí pateixes, realment pateixes. Quan s'acaba quan s'acaba la sang d'una banda i va corriguent, si no sé què, jo patia, i pot semblar una tonteria, però joder, entre que els malvats estan molt ben fets, que tal com apunten aquí, no sabem el passat de molt malvats, i la criatura aquella et dona molt mal rotllo, més pel que no saps que pel que saps, més l'atenció aquesta de que saps que n'hi ha no sé quants, que t'estan perseguint, que no paren, que van cap a un objectiu tota l'estona. A mi em va funcionar, està molt ben planificat també, està molt ben dosificada l'atenció i l'acció, i visualment és magnífic, els personatges ja els conec perquè els tinc mega repetits, doncs amics em funciona, i el component nou que sigui el xèrif el dolent, que és un gir que no me l'esperava, ho diré, no. O sigui que hòstia, benvingut sigui. Jo ho tenia clar. I l'actor ho fa molt bé, perquè sí, quan a les primeres pel·lícules té una cara i sense maquillatge ni res té una altra... Sí. Això sempre s'ha de destacar molt. Ole, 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 ole. Sí. Que és per adolescents, que és molt simplista, que és absolutament d'acord. Però prefereixo que sigui simplista i vagis al gra que el de 1666 que m'has deixat que ni fu ni fa, perquè coses bé, coses malament. En canvi aquí m'has dit, mira, agafa aquest puto McDonald's, menja-te'l, demà ja aniràs a córrer i ho cremaràs, però passa-t'ho bé. Sí, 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 a veure, sí, jo la cosa és, passar-ho bé m'ho vaig passar bé, però recordo que estan això, jugant a Solo en casa, quan a un dels amics li han picat la cara amb una talladora de pa, O sigui, compte, que han passat coses grosses, eh? Sí, sí, com sí, per sí. Anar jugant amb els dolents aquí a tirar-los, a disparar-los amb una pistola d'aigua, eh? Però si ens ho prenem així, el que han de fer és cremar tot el poble. Agafar i cremar tot el poble, que se'n vegi tota la puta merda, perquè ja no hi ha res de bo i per solucionar-ho tindrà que morir més gent. Pues fotem-li foc. Per què el xèrif li posa la nota a l'altra noia? I això ho han fet pagant. O sigui que hem de comentar la pregunta. Per què el xèrif li posa la nota a l'altra noia? Sí, el dolent. La nota? Nota? La nota del xèrif a la noia del campament quan és adulta, suposo que és perquè li fa tilín. Home, clar, perquè està enamorada. Sí. Està. Sí, però s'ha de ser molt, molt fill de puta, sí, per quasi carregar-te-la com se la carreguen. Perquè, exacte. Perquè, a veure,
Allò deixa trauma, eh? Com et claven un ganivet allà de la manera que ho fan. O sigui, que aquestes són les coses que em patinen, que dius, vale, no li has posat a ella a la llista, però, hòstia, cabron, que quasi se la carreguen. O sigui, la salves tu pels pèls. O sigui... La salva no, quasi la mata, literalment. Bueno, és que, de fet, hauria d'estar morta. O sigui, li fot com una gavanyolata del pit, quatre en el costat, tres en l'alt, vull dir... Clar, clar, o sigui, per això... llavors sí, és per això, és perquè està enamorat d'ella, per això és l'única que manté en el poble, no? Ell segueix sent això, tan fill de puta i... El que és trist, no? Perquè tot ho vol per poder i ja quan arribes a... Ja que li faltava ser alcalde d'un poble de merda d'Estats Units. Però bueno, és bueno, les moralines per productes així i per joves, a veure, tampoc esperem que siguin un treball molt elevat, ni molt menys. Però a veure, us feu aquesta pregunta i jo em pregunto... aquesta, la supervivent, la que passa del 78 al 94, per què té 1.000 rellotges? No es pot ficar al mòbil diferents alarmes com fem tots? Això és el que em preocupa, amics. Jo sentit això, eh? Jo m'esperava alguna explicació estranya amb això. O sigui, de debò. De què? Era com... Ho van com remarcar molt quan va sortir. La tia aquella que té... Recordés quan posar el menjar al pols. Un altre... Mòbil no, els 90 no hi havia. Ai, és veritat, clar, és 90, no hi ha mòbil. Els 90 no hi havia mòbils. Per què? Pues perquè està sonada. És una manera una mica burda de dir que estava sonada. Que està una mica sonada. Ja, igual és només això. Sí, sí, però jo m'ho vaig quedar com... Vale, això dels rellotges... Aquí hi ha alguna cosa, aquí hi ha alguna cosa. Bueno, és que durant les tres pel·lícules hi ha molts elements que dius, hòstia, és que vull saber més. Vull saber més. Jo no sé si és per distreure't, si per donar-te coses perquè segueixis allà, però sí, sí, és un clar exemple, aquest dels rellotges. Jo, sincerament, m'imaginava que aquí passaria alguna cosa i no. I simplement potser ha sigut això, que et donen com... Com es diu un MacGuffin, no? Es diu això? Alguna cosa que no, un MacGuffin és quan és l'excusa perquè es desenvolupi la història. Exacte. I aquesta no és l'excusa. No, com per exemple el maletí de Pulp Fiction. Sí, o... sí, exacte. Com era? La cola de Rabbit, bueno, no ho sé. No sé si era Missió Impossible. Sí, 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 la 2. Parlant de... La cola de conejo, i al final... Sí, és un MacGuffin. Sí, és veritat, no, això jo crec que és ambientació. Jo crec que és ambientació, bàsicament, sí. I per fer atmosfera, perquè vegis, mira quina sonada, i ja està. Construcció de personatge a base d'elements molt visuals, que està bé, eh? O sigui, però vull dir, la pel·lícula també, a la segona entrega, per exemple, hi havia un parell d'escenes en què fan un pla de tall de certs elements, no recordo quins eren, que em vaig quedar, vale, això tindrà alguna importància en la trama. No. O sigui, com fa Tarantino a vegades que t'enfoca com tiren la cervesa dins el got, que dius, vale, això voldrà dir alguna cosa. No, simplement disfruto ensenyant-te com tiro la cervesa. Sí. Jugant una mica amb tu, que no em sembla malament, eh? No... arribem cap al final, ja passem d'una hora i encara no hem fet la valoració tot plegat, però bueno, al final acaba tot bé, com era evident, i tal, tenim al final de tots els protagonistes, el pare troba feina, els germans es reconcilien, tot de puta mare, el negre que ven el Disman i tal. Una hora ja, sí, ja portem una hora i encara ens falta mitja horeta segur. Això serà a veure quan dura, però mitja horeta segur. I, amics, mirem els crèdits. Veiem que la càmera es va movent i veiem que el llibre se l'emporta una mà. Primer, us ho esperàveu que hi hagués una escena postcrèdits d'aquestes? Home, clar. Sí? Clar, no. Jo no ho tenia clar. Segur, eh? Esperava realment? O sigui, no. Sí, clar. Si dius que sí, evidentment que sí. Però... Sí, sí, de fet, després vaig passar a veure si hi havia un altre. Sí. A més, de fet, quan corre i deixa el llibre allà, dic, però no et deixis el llibre. Això sí. Ho vaig dir anal, però no deixis el llibre. Llavors, clar, sí, no? Sí, sí que m'ho esperava, sí. Jo potser no m'esperava una escena postcrèdits a l'ús, però sí que és veritat que vaig pensar allò del llibre i tampoc em va molestar, al contrari, em va agradar molt perquè em dona a pensar que d'alguna manera es guarden la carta de fer alguna cosa amb aquesta saga, sigui abans, després, durant... És igual. A mi m'agradaria veure més cosetes, la veritat, però sí que...
de la manera que és aquest, aquesta escena postcrèdits, igual apunta que pugui ser alguna cosa de després, no ho sé. I ara la pregunta. Vull que em digueu de qui és la mà. Uf! Perquè té que ser algú que sap el que ha passat. I que ha de ser de la part del 94, ha de ser un dels personatges del 94. I de personatge blanc només hi ha una mà. És ella? No, ella, clar, no, ella no. Ostres, digue-m'ho ja, eh? M'has ficat... No, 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 jo tio la... No, jo vinc aquí a preguntar, tirar la pregunta a l'aire i dic... Això és el que sabem. I sabem que una mà, que no sabem si és masculina o femenina, agafa el llibre que hi ha allà. O sigui, que sap l'existència d'aquest llibre i se l'emporta. Hòstia, jo no li vaig donar més voltes, eh? Vaig veure jo i vaig dir... Pues mira, l'escena de... Jo què sé... Era el susto final, no? Però sí. En sèrio, no li vaig pensar molt més i jo em vaig pensar, doncs mira, serà un dels polis que està. Fixa't, no, un poli no ho hagués agafat amb la mà. Ho hagués agafat amb unes pinces per analitzar... Bueno, el Mulder mai agafa les coses amb guants, ja ho saps, que sempre... Però ve l'Scully i li diu, Mulder, i li treu el sobret sempre, Mulder. Vale, sí, però sempre està, que sempre ho toca tot, ja ho saps. O sigui, pot ser el Mulder. Jo vull que sigui el Mulder. Ojalà, 94 encaixa, eh? El 94 encaixa és Mulder. Ah, per aquí... Sí, com sigui, jo crec que el moviment de la mà ja sabeu que és molt de... M'emporto, eh? Amb avarícia i és molt ràpid, molt... Saps? Per aquí apunten que és la Sam. La Sam? Qui és la Sam? La Sam no és la germana, la pèl roja. La noia així més blanqueta, no? És que amb els noms sóc terrible, eh? Jo no me'n recordo. Espera, que tinc aquí el llistat de noms. A veure. La Sam, diuen. Però en sèrio veu pensar que era algun personatge en concret, no? Que era un susto i ja està? Sí, sí. A veure, estic intentant ser recargolat perquè estem fent un programa de tuits i a la gent li mola molt quan fiques espectacularitat, teories... Teories boges. La Sam és la nòvia. La nòvia. La nòvia d'ella. Ah. De la noia protagonista. Ella ha arribat a estar posseïda, etcètera, etcètera. Vull dir que igual ha vist coses estranyes. Sap del poder, amic, sap del poder. Sí, perquè apunten que també és una mà que es veu jove, o sigui que sí. Sí, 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 podria ser, podria ser. Ara, que igual nosaltres estem aquí també fent aquestes teories i després s'inventen un personatge i tira milles i ja està. Exactament, serà així, ni ho dubtis. Tenia el poli una filla. Tan. Sí, sí, després sortiran coses així. Hòstia, oh, ojalà, eh? Oh, sorpresa, clar. O un fill o una filla, clar. Però jo apuntaria molt més a fer alguna cosa, no de què passa. No m'expliquis això perquè ho explicarem després. Abans hem de parlar valoració general de la trilogia, què ens ha semblat, així una mica en general. Pol, comença tu. A mi m'ha distret molt, jo estic content d'haver-la vist. Jo crec que també tinc com un component de, que m'ha agradat molt també després venir aquí a xerrar-ho, etc. Jo crec que de mitjana un 7,5, però havent fet aquests directes i havent investigat una mica més del conte de que si simplement les hagués vist i ja està, doncs va, estic avui de bon humor, li ficarem un 8. Jo m'ho he passat bé. Jo m'ho he passat bé i tindrà les seves coses. I amb moltes coses estic molt descontent. I amb altres coses més passota i amb altres coses m'han agradat molt. Però en general li sumo també el fet d'haver fet aquests directes, etc. I jo m'ho he passat molt bé. Li foto un 8. Vale. Fem primer puntuació i després fem anàlisi general. Víctor. Sí, jo també, jo m'ho he passat bé. A mi també aquests productes m'agraden molt. A mi tot això que siguin homenatges al terror, a més el que m'agrada, i amb xavalins i tot això, a mi, jo m'ho passo molt bé. Sí, un 7,5 li dono, sí, tranquil·lament. Jo també, em quedo un 7,5 perquè us feu una idea. Per mi un... Parlant de slashers... A mi un Scream 1 seria un 9, la 2 seria un 9,5 i aquesta seria un 7,5-8. O sigui, uns punts per sota, però començo amb la valoració general. Per mi ha sigut una sorpresa molt agradable. Jo us dic que quan vaig veure que compraven els drets per adaptar-ho i amb tres pel·lícules em vaig venir molt amunt, però alhora tenia molta por perquè era un producte per adolescents
I em feia por que fos molt mojigato, que no veiéssim ni sang, ni sexe, i que fos tot molt, molt blanc. I m'he trobat un producte que realment té bastants punts que són una mica, no diré que són super macabres, però sí que em trenquen la visió dels productes en general que veig a Netflix, que he intentat arriscar, i el que comentava avui amb un company, que crec que és de les poques trilogies de pel·lícules actuals, comercials i a més, que veig que la gent que hi ha al darrere ha mamat el que està fent. O sigui, fan slasher, neo-slasher, folk horror i a més, però és gent que ho coneix i fa homenatges, però respectant. I que intenta aportar històries noves, però sapiguem que ja han passat i que encara en, això, una producció nova. Que té el regust suficient per enganxar la gent de l'edat d'en Víctor i jo, d'en Pol i de nanos més joves que segur que se l'han vista entera. M'ha sorprès això, que arriba a un públic molt ampli, que més o menys agrada a tothom. És de les poques vegades que veig que una producció té unes crítiques tan semblants, o sigui, tothom diu bastant bona, no és una obra mestra, però és un producte entretingut, funciona i de més. O sigui, m'ha sorprès molt la recepció, el resultat final, i que m'ho he passat molt bé. És que no m'ho esperava passar-m'ho tan bé. Quan vaig fer el primer programa amb vosaltres, vaig dir, bueno, farem el segon perquè toca fer-lo, però a veure què surt d'allà. I mira, ens ho vam passar molt bé. I aquest tercer, tot i que m'hagi agradat menys, hòstia, que m'ho he passat molt bé. O sigui, hi ha infinitat de detalls, de cosetes, que et donen molt de joc. Han creat un univers que tots estem situats, tot i està ambientat en diferents èpoques, que tens, després ho comentarem, un camp per jugar que és impressionant. Recordem que aquesta trilogia de pel·lícules està basada en la trilogia de pel·lícules que va fer Stephen King quan va acabar la Calle del Terror oficial per fer una mica de lore sobre el poble, i joder, que això han treballat moltíssim, o sigui, el repartiment bé, la fotografia espectacular, la banda sonora, que no l'hem comentat, a part dels temazos, la banda sonora, amics, és en Beltrami, el puto compositor de les bandes sonores de Scream. O sigui, joder, que realment hi ha ganes, i que així em compren com a mi no m'agrada Stranger Things, he de dir que amb aquestes pel·lícules m'ho he passat genial. Víctor. Sí, jo estic d'acord quasi de tot amb tu. M'agrada, a més, que hagi sigut un formatge de... Ai, un formatge. Un format de trilogia de tres pel·lis, perquè, per exemple, a mi les sèries últimament em fan molta mandra i em costa acabar-les. Jo sóc dels que comença moltes sèries i em costa molt acabar-les. Llavors, que m'hagin fet tres pel·lis que m'he pogut veure una setmana rere altra, pues, m'ha agradat. M'ha agradat l'experiència de que veig tres pel·lis, s'acaben i ja està, no? I a més, m'agrada que sigui cada setmana una a mi. Això que fa Netflix de penjar tots els capítols del tirón no m'agrada. A mi m'agrada molt el de seguir sèries setmanalment, i perquè et vas fent unes expectatives, no? Perquè et vas fent allà al cap, vas pensant, vas buscant a internet o vas donant-li una mica de voltes. I llavors m'ha agradat fer-ho d'aquesta manera, no? Que sigui això, tres pel·lis tancades i punt. Segurament ja això, el que dius, hi ha camp per fer. Hi ha una mitologia molt ben explicada i molt ben feta, amb molts personatges als que se li pot treure suc. És entretinguda, és, no oblidem, és per xavals. Jo el que sí que et volia preguntar, Jacint, és, té molt a veure amb Fear Street? Jo, com al igual que tu, jo aquests llibres no els he llegit, no sé si han arribat a Espanya, la trilogia, vale. Però apunten que agafa... Aquesta teologia realment també estava ambientada en el passat del poble i que es anava explicant una mica el passat del poble i que servia com a excusa per explicar per què passen tantes coses concentrades en aquell poble. Però que no és una adaptació ni fidel ni literal, sinó que potser sí que van agafar el tema bruixa, però que ho han adaptat a la seva manera. Pel que he llegit d'articles. Perquè, a més, ja has fixat que està de productora la dona de l'Stein? Bueno, però ja saps com va això. Ah, sí, això per pasta, no? O sigui, tu, a part del contracte, et fico això perquè acabis cobrant encara que t'importi una merda com vagi. Ara que deies això, perdó, Víctor, m'he recordat que l'altre dia vaig llegir que, a més, la parella de la directora és un dels germans Duffer, que són els creadors de Stranger Things.
i que d'aquesta manera, d'alguna manera, deien que havien arribat a tenir les actrius i moltes referències i moltes coses. Estic seguríssim que d'alguna manera també la directora ha tingut molt en compte coses que li hagi pogut comentar a la seva parella, perquè coi, ha tingut una sèrie de molt d'èxit a Netflix amb un estil que Netflix intenta empapar moltes de les coses que fa d'aquest estil Stranger Things. I crec que Fear Street és molt obvi. Sí, sí, és veritat, i segurament part de la fotografia és molt semblant, tota l'ambientació al centre comercial és molt semblant a l'última temporada de, de Stranger Things, sí, és veritat, ara que ho dius, però clar, és que Stranger Things és la sèrie, jo crec, que més rentable de Netflix, no? O sigui, tot el que s'assembli a Stranger Things serà un win-win, no? La sèrie més rentable de Netflix, Gambito de Dama. Ah, bueno, clar, perquè és minissèrie, ho ha patat tot. Clar, és que Stranger Things es deixen molta pasta, per fer les temporades. Allà hi ha una de calés impressionant. Clar, la primera Stranger Things sí que va ser un petit fenomen que va fer que hi hagués segona, però va ser la segona que va començar a marxandatge, no sé què. Sí, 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 però sí, clar, sí, sí, per sèrie, sí, sí, que s'hi han gastat un pressupost més o menys ajustat, sí, sí. Gambito de Dama, sí, però de lluny, i a sobre premis. Que cap sèrie a Netflix aconseguia premis. És la primera que es comença a emportar premis a carredades. I no, no has trobat, Jacint, en falta el cameo d'Errol Stein? No, perquè ja surt el seu nom al principi, apareixen els seus llibres en no sé quantes escenes. Clar, és que no... Que molaria que aparegués? Sí, com fa Stephen King a les seves pel·lícules, molaria. Però bueno, ja ho parlarem després, que segurament acabarà apareixent. Víctor, no, Pol, perdó. Tu mateix, resum general de totes les pel·lícules. Ostres, així per general, ja et dic, jo sense ser un gran seguidor d'aquest tipus de pel·lícules, sí que és veritat que pues, bueno, he vist cosetes mítiques, com poden ser pues, Scream, Sé lo que hiciste es el último verano, Viernes 13, etc. Jo m'he passat molt bé. A mi el que m'agrada és, quan s'acaba la pel·lícula, sentir que tinc ganes de veure més o de saber més. Que d'aquí també coincideixo molt amb el Víctor, que jo potser sóc més de sèries que ell i m'he hagut d'adaptar molt a això de que pengin temporades senceres, perquè a mi també m'agradava molt que pengessin un capítol i estar tota la setmana pensant a veure què, no sé què. Això sí que m'ha agradat, perquè t'han deixat com una setmana de pel·lícula en pel·lícula i d'alguna manera m'ho he portat quan veia aquestes sèries i m'ha agradat, però per lo general jo m'he divertit molt. M'ha fet estar pendent, m'ha fet estar a veure els noms, a veure aquest què fa, aquest d'on surt, ostres, a veure què passarà després. A mi això m'ho ha complert i per aquest sentit estic content. Sí que és veritat, doncs, que he trobat tres o quatre, potser no forats de guió, però coses que potser no s'acaben d'explicar molt bé, o que potser sóc jo que no ho he acabat de veure, però amb aquest tipus de pel·lícules, aquest tipus de producte, pues ho deixo a banda, a més no poder, i tinc ganes de que treguin alguna coseta relacionada amb això, i si pot ser sobre tots els dolents, millor que algú futur, que bueno, que m'ho hauran de vendre des de zero. En canvi, si fan algú dels dolents aquest final, jo ja estic a dintre, saps? Sí, però la trauran funcos d'això, no et preocupis. Seguríssim. I un funco del nen del bat, igual... Aquests 30 euros van cap allà, eh? Deixa'm apuntar que el que ha dit en Víctor, jo estic molt d'acord. El que jo trobo molt a faltar, i que Disney ho ha aprofitat molt bé, és allò de la sèrie o el producte d'esdeveniment, que és tal dia tindràs això, tal, perquè així et vaig marcant els tempos de quan pots parlar-ne, que això... A veure, no sé si a Espanya hi ha algú més que hagi fet això que estem fent nosaltres, de comentar que pel·lícula... O sigui, no sé la repercussió, si ha arribat també el fenomen crític o de fans per podcast que ho hagin comentat, però als Estats Units us dic jo que ha sigut espectacular la de podcast que hi ha hagut dedicat cada setmana a analitzar. Perquè som uns visionaris. Com tot el que faig jo, és que, Pol, tot el que faig jo, després venen altres i ho fan. Això és així, és així. Però... que va en sèrio, que m'ha agradat això de crear un producte pensat perquè la gent també s'hi recreï, doni voltes amb personatges que creen incògnites, sortiran, no sortiran, els teasers del següent capítol, que t'esperes, que no t'esperes, han sigut molt i molt llestos i em trec el barret perquè m'ha funcionat
Moltíssim. Per què pregunten? Els llibres de R.L. Stine també fan referència a Stephen King, com han fet a la sèrie, bueno, pel·lícules, tant a la primera com a la segona. Hi ha, o bé, llibres de Stephen King, o també algun comentari. No recordo que cap llibre de pesadilles hi hagi comentari de Stephen King, tot i que R.L. Stine sí que fa molts comentaris a autors de còmic. Curiosament, que als 90, quan es van treure les col·leccions de pesadilles, sí que hi havia autors de còmic destacats, encara que fossin merda, com Tom McFarlane, Rob Liefeld i demés, que sí que apareixen en algun dels seus llibres. Però igualment, pel·lícules ambientades al 1974, Stephen King ja començava a ser un fenomen, o sigui que no és molt forçat, que jo ho he de dir, per mi Stranger Things està molt forçada les referències, i en canvi en aquesta sèrie no m'han semblat forçades les referències. Per mi. La primera segur que sí, eh? Quina? Només començar la pel·lícula, que són planos calcats, potser és el més a saco. Sí, però... Si la resta de coses sí que han sigut més sutils. Sí, però no vull dir homenatges, sinó referències de... Faig referència de treure el llibre, exactament, perquè que això és... Stranger Things, t'ho foten per tots costats, que a mi em cansa moltíssim. En canvi, aquí veig que és bastant elegant. Parlo de Stephen King, vale. Hi ha els llibres de R.L. Stine, al principi ja no apareixen més, vale. No se'm fa cansat que tota l'estona, mira, cinema terror d'aquella època. Exacte. Bueno, no abusant per ambientar, no? Però bueno, hi ha moltes que poder no entenem, per exemple, les pistoles d'aigua que utilitzen, és el Super Soaker, que són unes pistoles d'aigua que es van esgotar als Estats Units en un estiu i que són molt noventeres i són molt col·leccionables. Val. Llavors, per poder nosaltres no l'enganxem, però per ells és com una referència super... Com si aquí et diguessin, jo què sé, la bola loca, val, saps? I diguessis, hòstia, estan jugant amb bola loca. Què dius? És una mica així, no? Quantes Super Soccer tenen a la botiga aquella i totes perfectes, clar, bueno. Ja et dic, jo crec que hi ha moltes, deuen haver moltes, però que són molt de cultura americana, que nosaltres al igual no les enganxem tantes. Jo aquesta la vaig pillar perquè sóc un friqui de tot lo dels 80 i 90 i la vaig pillar. Però és com, hòstia, just disparen amb aquesta pistola, eh? Que és com la més mítica. Al igual, les altres no n'hi ha perquè no els hi han cedit els drets, eh? Cuidado, eh? Que no surt una Super Nintendo al igual per això, eh? No, però surt, per exemple, fan referència al truc de la vida, no? De, sí! No sé si és la... Hòstia, això em sembla molt, molt xul. El de Konami. El truc de Konami, de Konami, no? Quina... O sigui, a mi em va semblar bastant guai. A més, em va recordar... A mi, a la meva època, em va enganxar que jo em sabia de memòria tots els trucs del GTA... A dalt, amunt, esquerra, dreta, R2, R1, pum. I em va recordar a mi amb 9 anys jugant al GTA. O sigui, o amb 11, no ho sé. Però aquesta referència també em va fer molta gràcia. Hòstia, ara igual, si anéssim parlant, anirien sortint, eh? Però... Sí. Hem fet un repàs general a la saga i ara ja són 24, portem quasi una hora i mitja, però us demano uns minutets més si no teniu pressa, perquè em sembla que ve el que estàvem esperant tots. A veure, s'ha acabat la sèrie de pel·lícules i us he passat una notícia que la directora de la sèrie ja havia dit que estava oberta a fer noves entregues. 1. De què us molaria que parlessin? 2. Quin format us agradaria que fessin? Dale, Víctor. Jo, mira, jo sóc contra sèries, jo faria una sèrie ara. Sí, jo crec que faria una sèrie. Però, home, jo vull que m'expliquin tot el que passa entre el 66 i el 78, no? Els 600 i el 78. Jo vull veure tots els assassins aquests de los asesinos de no sé quantos, que eren 5 o 6. Jo vull veure tot això. El que sí que no tinc ni idea de com ho farien, eh? Perquè jo sí que deixaria ja la història dels 90, m'oblidaria d'aquests personatges ja d'una vegada, perquè ja està. I sí que m'aniria a explicar tot aquest forat que ha hagut, no? Que jo crec que és la intenció que tenen, perquè no crees una mitologia amb uns dolents i tan característics per no explicar-los, per deixar-la allà, no? Pol? Jo sí que últimament estic una mica més en modo sèrie que pel·li, em va com per ratxes, i jo ho tinc molt, molt clar. Jo és que fotria aquí una minissèrie a cada capítol dedicat... una horeta i quart, si vols,
a un dels dolents, explicar tot. I que d'alguna manera pogués tenir alguna connexió per explicar aquest buit de tants anys que comentava el Víctor. Però personalment a mi em fliparia tenir una minissèrie, Fear Street, jo què sé, Los Malos, pam. I cada capítol, això, horeta, horeta i quart, i explicar tot el que passa amb aquesta gent. A mi, jo això t'ho compro, però de primeres. Doncs jo vull una cosa diferent a vosaltres. A mi, el que jo veig, i crec que és el més plausible fins a cert punt, és tenim els dolents que no hem explicat, jo a cada dolent que no hem explicat, que aquí ho apunten fins i tot pel xat, el de la màscara de gas, el nen del bat, la noia a les navalles, cadascun dedicar-li una pel·lícula, que podria ser una nova trilogia, cada divendres estrenar una tal, però el que jo vull són minissèries ambientades als 90 explicant el que passava als llibres de Fear Street, que recordem que eren històries que eren quasi sempre, no vull ser dolent, històries de pel·lícules que ja has vist però ambientades per adolescents, amb els típics tòpics d'adolescents. Però el rotllo d'Atracció Fatal, n'hi ha novel·les allà que és això, però per adolescents i a més. I a mi em molaria que la sèrie regular fos ambientada als 90, però que els spin-off en format pel·lícula i que, per exemple, si a l'hivern tenim la minissèrie, a l'estiu, doncs, fer les trilogies de personatges que no hem explicat o que li volem dedicar més temps. A mi em molaria això. Minissèrie de 6-10 capítols màxim, ambientada als 90. Dawson crece, Scream, tot barrejat, amb trames simples però que enganxessin bastant. Tens moltes novel·les per explorar-ho. I després això, pel·lícules puntuals amb dolents que han aparegut i ampliar la mitologia, que també repercutís després una mica la sèrie. Sí, bueno, em costa, em costa ara veure un altre cop tot ambientat als 90, sapiguem tot el que sabem, no? I a més, pensa que ara ja no són els dolents, el poble ja no és el poble de merda, ja, serà un però, poble normal, no? Però és el que passava a les novel·les, o sigui, a les novel·les, quan tu les llegies, eren capitulars, cada novel·la t'explica la seva història, sí. I passaven coses, bueno, més o menys rares, però normals. El que passa és que després va fer la trilogia per explicar, hòstia, és que han passat massa coses rares aquí als 90. Per què? Perquè ja han passat. O sigui, no ho veig incompatible. Històries independents, com en diuen? El que en diuen els americans, com en diuen? Té un nom. Com American Horror Story, antològiques. Una antologia, sí. Que cada temporada fos una antologia d'un cas, d'un afer, ja dic, pocs capítols, i després això, la teologia de pel·lícules amb els personatges. Però jo us dic, és el meu punt de vista, que em molaria a mi. Crec que sí que tindrà a veure amb el 94, i tot i que estic amb el Víctor, que jo del 94 no vull veure gaire més, perquè jo crec que s'ha quedat molt tancat fins al punt que hi ha una persona que s'emporta el llibre. Llavors, jo no sóc una ment molt creativa, però més enllà de, doncs ara sóc jo el que començarà a escriure noms a les pedres, no sé què es pot treure d'aquí tampoc, amb el llibre aquest, no ho sé. Jo ho deixaria no sé, abandonat, no aquesta trama. Jo, però, sí, per jo també. Igual m'agradaria molt més veure coses de les que realment he estat tot i cada minut de cada pel·lícula pensant, vull més dels dolents, vull més d'aquest nen amb aquest bat, vull més d'aquesta... com es diu, coi, d'això de gas, la màscara de gas, i més de tot això. I ja no és tant el que crec que pot ser, que pel que hem vist amb aquest final del que agafen el llibre i tot, pot anar més per on diuen llegint, sinó que el que m'agradaria és això, però jo crec que pot anar més cap aquí. I recordem que això és de Netflix, i Netflix cada octubre vol que totes les seves estrenes amb Halloween. Espero que aquest Halloween ja tinguin alguna cosa preparat. Bona aquesta, estaria molt guai. Per fer, molt guai. Ni que sigui una pel·lícula del nen del bat. O especial Halloween, i expliques, jo què sé, alguna història alternativa. Sí, o... A mi seria una cosa que em faria molt, molt feliç, senyors de Netflix, sisplau, feu-me cas. Perquè crec que teniu una franquícia que jo crec que si la saben explotar bé, que han demostrat que ho han fet d'una manera diferent i li s'ha funcionat bastant bé, no diré que és el més espectacular que han tret aquest any, però li s'ha funcionat, espero que ho aprofitin, perquè els drets de les novel·les de R.L. Stein tampoc són barats, hi ha una inversió aquí. O sigui sí, que... Clar, clar. S'ha d'exprimer fins a l'últim moment. Fer tres pel·lícules d'una tacada, també. Vull dir, no crec que sigui el mateix, que o sigui, hi ha una organització darrere, sí. Vull dir, aquí hi ha calés, aquí hi ha calés.
I que hi han cregut, que és un producte que a vegades Netflix, que ho notes, quan no hi creuen, i aquí sí que hi han cregut, perquè estrena cada setmana, tot junt... Abans, s'han inventat un format, l'han venut... Vull dir que jo crec que aquest format, jo durant el transcurs d'aquestes 3 setmanes pensava, ui, em sembla que no els està funcionant molt bé, perquè anava a mirar el top 10 aquells que tenen normalment i com a molt la que s'acabava d'estrenar estava en el 6-7, ara avui he tornat i les he vist les 3 en el top 10. Dius, ah, vale. Igual ha sigut una mica més tard, però ha acabat cridant l'atenció a la gent. Igual hi havia gent que s'esperava veure les 3 de a les nou. 3. Però jo pensava, avui no ja està funcionant molt, molt bé, eh? I ara avui sí que ja he vist que ja estaven allà en el top. Ara, quan el plaiem, tornaré a mirar, a veure com està. Jo no tinc cap confiança en Netflix ara mateix. Ja us ho vaig explicar amb la primera, de que crec que estan en una política de cancel·lar tot el que sigui una mica diferent. Tinc la impressió de que ja tenien els drets pagats d'algunes coses, com la sèrie de Jupiter's Legacy, que també els hi va costar molta pasta. I se l'han carregat, com... Es va encarregar Cristal Oscuro, com es va encarregar Sabrina i com es va encarregar... Però Sabrina va viure, tio. Tres temporades, però... Home. Jo m'esperava que n'aguantés una, eh? Perquè era un... Jo veia però una també... mica arriscat, però... Però i la de... Com es diu? Aquella que va dir el Pol... I'm not okay with this shit. Exacte, aquella se la va encarregar quan... Aquesta és la que més mal m'ha fet. Quan tenia es va quedar oberta. Llavors, jo els hi tinc por. No sé si seran llestos, no seran llestos, si seguiran amb Emily in Paris i ens deixaran amb això a l'estacada, o és que són ara mateix de Netflix, no confio en res. Però bueno, d'HBO tampoc, perquè també s'ha encarregat Lovecraft Country, o sigui, jo ara ja no sé, ja no crec en cap plataforma ara mateix, en Disney Plus. HBO està molt perduts, i Disney Plus, ui, perquè em sembla que tindran que començar a canviar certes coses, perquè Modok, La Remesa Mala, han punxat molt, molt. I no sé si s'esperen que... Ara, les cancel·lacions a Disney els hi vindran ara, perquè ha sigut ara que han començat a treure totes les coses que tenen programades des de fa temps. Fa 2 anys ja estaves veient que tenien coses programades pel 2021, 22, 23... Tot això anirà sortint i serà a partir d'ara que comencem a veure cancel·lacions de Disney Plus, segurament. I de moment, sí. Qui està pillant tot el públic jove, adolescent i majoritari és Netflix. I està veient que si fa coses com està fent Disney de crear esdeveniments a un cop per setmana, li està funcionant bé, ho ha provat amb Fear Street. Ja us dic, aquí a Espanya no ha funcionat espectacularment bé Fear Street. Als Estats Units ja està havent un revival que te cagues. No sé si esteu seguint els hashtags, però jo he flipat. No. He flipat per Instagram el revival que hi ha hagut de Real Stein una altra vegada. Que jo crec que aquí a Espanya s'ordenaran a editar les novel·les dintre de res. Hidra segurament comprarà els drets, perquè jo veig que... I el que dèieu, que la gent no ho ha mirat, és cert. I molta gent m'ha donat el motiu que vosaltres dieu. Que s'esperaven a tenir les tres per mirar-les. És un producte que no hi ha hagut matxaque per xarxes, al contrari que molts de Netflix, no s'ha matxacat per xarxes i s'ha confiat molt en el boca orella. I sí, aquesta setmana els crítics l'han vist abans que nosaltres, a mitja setmana, i en Horror Losers i tots aquests han començat a treure fils de Twitter dient el que es veia emular les referències, i ara sembla que la gent s'hi està animant. Un cop ja hem tingut el vistiplau del crític que toqui, ara s'hi animen. Crític. Que a mi m'agrada, en Loser, però sí, sí. També entenc que hi ha gent que no entén perquè només se'n fien de ser crític. Obre, prova i a veure què et sembla. De cop i volta tinc una raid. Simer Valenciana m'està saludant. Xboxers Catalans m'està fent la raid. Moltíssimes gràcies, ara què he de fer? Hem de plegar? No hem de plegar? Què hem de fer? Clar, quan vas a plegar i de cop i volta tens una raid, et sents malament. Te deixem els vius, però no mirem que ens fareu spoiler. No, ja ho hem fet els spoilers. Nosaltres estem veient la peli a nit. I què tal? Volem saber les vostres opinions. Aprofiteu. Explica què va el canal, diu el community manager meu. Doncs aquí trobareu de tot. Ara estem fent, cada setmana, els diumenges hem fet les ressenyes de Fear Street. Avui hem acabat i ara estem fent una mica què voldríem veure en un futur.
La primera part t'encanta. Home, és que la primera i la segona ens han encantat a tots, crec, dels tres. I la tercera, jo sóc l'únic una mica impertinent que va a contracorrent. I després els dilluns ja sabeu que fem Birres i Crims comentant en directe la sèrie d'Emma Vilarasau de l'any 2000 i que regalem cerveses a tots els meus subscriptors, les CDR de Roses, que són el millor que hi ha. Els dimecres fem entrevistes i els divendres faig terrors nocturns, on parlo de fets paranormals, porto autors de llibres de terror, etc, etc, etc. I aprofito per dir, teniu en Víctor Passanau, Nostalgia Pop, el trobeu a Instagram i el trobareu a Twitch, fent entrevistes per parlar de la bonica nostàlgia dels 80 i els 90. I en Pol, en Polícules, el trobareu a Instagram també. L'estem fent bullying jo i en Víctor perquè salti a Twitch i tingui canal propi i que suposo que tard o aviat acabarà picant i es convertirà en una estrella. Perquè ell és jove, té energia, té ganes, comunica bé, parla bé, no com jo, o sigui que ho té tot, és guapo, té camises xules, ho acabarà petant. Això de les camises te n'has adonat, eh? Fet aquí home, home, jo sóc un detallista. Ara a l'estiu no hi ha res millor, de bo. O sigui, home, fa absolut d'aquestes camises. Tu que ets guapo, m'hauries d'haver ajudat a aconseguir audiència despullant-te, sense camisa, ensenyant el pit, enfocant-te el pit directament. Em queda molt millor la camisa que sense, ja t'ho dic ara, eh? O sigui, t'emportes una decepció, si em trec la camisa. La tercera, sí, està ambientada a 1666 i entens d'on te surt tot plegat. La veritat... està bastant bé, canvia una mica el gènere, però és bastant entretinguda, recuperem personatges i descobreixes com acaba la història, que és lo fonamental, amb un altre salt a una altra època. Mireu-la, si només heu vist la primera, us recomano que us les mireu totes perquè val bastant, bastant la pena. Jo vaig acabant, perquè és el que teníem previst, ens hem allargat una mica de més, però deixeu-me fer el típic discurset. Dues coses, aprofiteu per marcar el cor que hi ha aquí sota, per començar-me a seguir, l'estrelleta per subscriure's al canal. I ara el discurset. Jo soc molt fan de Real Stein, i en una entrevista que em van mig enxufar en un principi amb en Víctor, de Nostalgia Pop, vaig descobrir que ell també era fan de Pesadilles. I vam acabar tal, l'entrevista, per promocionar el seu llibre, i de cop i volta em va dir, hòstia, doncs si algun dia vols fer alguna cosa, fem tal, no sé quantos, jo també vull saltar a Twitch. Però us juro que amb ell no he parlat més que això. La vegada que ella, que vam fer l'entrevista, m'ho vaig passar molt bé. I clar, quan em vaig veure que feien Fear Street, dic, i si ho comento per Twitch, l'interessarà algú? No l'interessarà? Dic, qui segur que l'interessa és a ell. I vaig dir, va, el convidaré. I amb una altra persona, en Pol, jo tampoc el coneixia absolutament de res, sí que el seguia, perquè m'agrada molt el que fa, però em va escriure ell un dia, em diu, mira, que estrenant aquesta trilogia de pel·lícules basades amb l'autor de Pesadilles que tant t'agrada, perquè jo sempre n'estic parlant, i li vaig dir, ja ho sé, vaig ser una mica a borde, suposo, fins a cert punt de, què em vens a explicar, niñato, a mi, de relectant, xaval, que te meto. De fet, ja em vaig cobrir les esquenes i vaig començar un, ja ho deu saber, però... Però, com que és un tio que li agrada el cinema, que està ficat en xarxes, que li agrada comunicar i tal, vaig dir, va, ja que fas això, digue-li a veure si s'apunta. He de dir que tots dos van acceptar participar a la primera... sense cap recança. És cert que quan vam acabar el primer li vaig dir, jo feia la segona, si us voleu apuntar, i van dir, bueno, veurem, van veure la pel·lícula i tots, oh, sí, volem venir aquí a tafanejar, a parlar i a treure marro, cosa que els agraeixo. I la veritat, per ser gent que no coneixia de res, he quedat flipant de, que hagi entrat al meu joc, perquè jo sé que faig el Twitch potser diferent a molta gent. No sóc el millor als comunicadors, ni parlo excessivament bé, però m'agrada molt el que faig. I que ells dos s'hagin implicat d'aquesta manera amb una cosa que és petitona, que no en treuen res a canvi, li trec hores a el que fan normalment, que hagin acceptat que els fiqui deures, que em facin cas quan els interrompeixo, que m'explayi i no m'interrompeixen. O sigui, us ben juro que per ser gent que no coneixo m'ho he passat genial. I el que més greu em sap de tot plegat és que s'hagi acabat Fear Street. Buscaré excuses per fer més coses amb ells. Els seguiré com els estic seguint fins ara. Els ajudarem tot el que pugui. I la veritat, si no els coneixeu, seguiu-los. He rebut missatges a molts de vosaltres en privat, que no sé per què ho feu en privat, dient,
Tornaràs a fer una cosa amb en Víctor? Tornaràs a fer una cosa amb en Pol? Sí, falta l'excusa, però ho tornarem a fer. I la veritat és que sempre que vulguin em tenen a la seva disposició per participar en tot el que facin, ajudar-los amb tot el que pugui i que, sisplau, seguir-los, que són gent que s'ho curren molt, que valen molt la pena i que es comuniquen superbé. Tots dos tenen estils molt diferents i és una de les coses que més m'ha agradat d'aquí. Tenim en Víctor, que és més pausat parlant, més reflexiu, tenim en Pol, que és més fresc, més dinàmic, però és que m'ha encantat, perquè jo sóc el boig i ells dos són els altres dos contrapesos. Nois, moltíssimes gràcies per tot, m'ho he passat genial, poques vegades m'ho havia passat també fent directes, fins i tot avui que venia patint m'ho he passat bé, o sigui que em trec el barret, ho heu fet genial. Moltes gràcies, Jacint, no, gràcies a tu per convidar-vos, per haver fet aquest trio, aquest trident poderós, no? El trio La La La, i tornarem, a la que hi hagi un altre... havent una altra història on ens hi podem fotre, tornarem, això ja ho saps. Jo descansaré perquè jo no sóc el típic que es veu les coses el dia que surten, llavors ara descansaré i podré veure les pel·lis quan a mi em doni la gana i t'ho agrairé, però quan hi hagi una altra cosa aquí serem al peu del canó. Sí, no, coi, quines paraules, Jacint, gràcies. Jo la veritat és que m'ho he passat molt bé. I també crec que hi ha hagut una comunió molt xula entre nosaltres. Jo el Víctor no el coneixia, l'he conegut arrel d'això i ell sap que últimament estic molt pendent també de les coses que fa, m'agrada molt. Jacint, a tu també et seguia, sabia més o menys per on tiraves, etc. Però jo tampoc m'esperava tenir aquesta comunió i poder xerrar així amb vosaltres tranquil·lament, donant la nostra opinió. M'ha agradat moltíssim fer-ho, m'ho he passat superbé. Encara que m'haguessis ficat el triple de deures, Jacint, cap problema. Però això, molt, molt agraït també per doncs, que tu també pensessis en que jo podria estar aquí. Molt agraït, m'ho he passat molt bé i tinc unes ganes terribles de trobar una excusa per trobar-nos aquí una altra vegada, sigui en Fear Street o en Fear Strot, és igual, hem de trobar una excusa per tornar a fer aquestes cosetes, que m'ho he passat molt bé. Doncs bé, per aquí pel xat m'estan dient a veure que busquem més excuses per comentar coses. Veurem, ara deixeu-nos descansar, ens hem trobat, sabem que funcionem. Ara falta trobar allò que diguem tots tres. Això és el producte. Que en casa que no siguem els tres, segur que algun dia participarem amb Víctor en alguna cosa, o amb en Pol, o ells dos per la seva banda. O sigui, no cal que siguem sempre els tres, hem descobert que funcionem bastant bé, però pot ser que per separat o en parelles, però anirem fent cosetes, o sigui que no patiu. Heu de fer bullying perquè en Pol es faci Twitch, és l'últim que diré. Senyors, moltíssimes gràcies, ens veiem ben aviat, gràcies a tots els que heu estat cada cap de setmana aquí, perquè, joder, estar puntuals aquí i mirar-nos costa. Hem competit amb Iker Jiménez, tot i això ens hem fet respectar amb molt bones xifres, molt content, i ens tornarem a veure ben aviat. Recordeu que dintre de dos dies això estarà penjant al meu canal de YouTube. Fins la propera. A CM, passa-li algú de Creadors TV que s'emporti l'audiència. Apa, una abraçada i molt bona nit. No tingueu malsons a Fear Street. Passeu bé. Ciao, gràcies. Bona nit.